prohibir el carrer a les noies, perquè és molt perillós, això d'entrada. Si la nostra feina estigués com ha d'estar, amb consentiment de tot, doncs potser no es dedicarien tantes dones a fer senyors, perquè potser pagarien més i no guanyarien tant. Vull dir que la dona recorreix a nosaltres perquè li pagaran, cobrarà i no té que pensar en res més. Però si hi hagués una legislació normal i acceptéssim, miri si fa anys que estic amb això, i per què no ho regulitzen el govern, per què no diuen que vale, potser tantes dones no s'atrevirien a dir, bueno, doncs vaig a fer senyors, perquè potser si tenim que pagar el que sigui, no els hi sortirà a compte, perquè si fan un senyor cada 2 dies o 3, tampoc val la pena, perquè tindrà que pagar per fer senyors. I això seria bo també, per tant, que critiquen, perquè les dones fem senyors, poseu ordre, però que nosaltres hauríem d'estar ja de fa tants anys, que saben que més estem, doncs feu-ho de veritat, pagant els noies el que sigui per tindre el dia de demà alguna cosa, i que si no tenen, i no veuen que no tenen sort, doncs ho deixaran, perquè tindran que pagar més que no pas guanyaran, perquè no totes les dones serveixen per fer senyors. Aquest és el problema també.